Tothom i gràcies per haver vingut. Aquests cants per la llibertat que resisteixen i ens acompanyen cada dia, sempre ha sigut una àgora on molta gent s'ha pogut expressar, manifestar. Han parlat represaliats i els hem apoyat. Avui tenim una persona especial per l'Assemblea que ens acompanya, que ha trobat un forat a la seva agenda, que estarà amb nosaltres, i si ens expliqués tot el que ens ha d'explicar, cabria molt tard. Ella farà un esforç i ens explicarà moltes coses, perquè l'Assemblea sabeu tots que acaba de celebrar una conferència molt important, que ella ens ho explicarà. Bé, jo passo la paraula amb ella i que ella ens ho expliqui. Gràcies, Josep Oriol. Moltes gràcies a totes les terrassenques i terrassens que us reuniu aquí, veniu aquí a cantar cada dia durant els darrers 5 anys, més de 5 anys, ara jo crec que ja fa, no? I més o menys ja han passat, i que per tant manteniu aquesta flama. Abans dèiem que si no hi fóssim nosaltres no es faria, és la diferència que diu el filòsof entre el poc i el res, és l'abisme que hi ha entre rebel·lar-se o no rebel·lar-se, i per tant aquesta flama que manteniu és la flama de la llibertat. I els vostres cants, a més, que els heu reformat, m'heu pillat perquè en alguns les estrofes les heu canviat una mica alguna vegada, realment és molt bonic, les heu adaptat. Aquí en Josep Oriol deia us he d'explicar moltes coses. Jo crec que ens hem d'explicar tots moltes coses, o potser no ens hem d'explicar res, no? Perquè estem tots, que fem moltes coses, però estem tots connectats amb la mateixa voluntat, i per tant m'explicaríeu tot de la vostra il·lusió, de les vostres cantades aquí, i això realment m'emociona i m'agrada saber-ho, però al mateix temps em sento molt connectada, com si hagués estat amb vosaltres, perquè realment és això el que ens manté units i el que ens manté la flama. No només es tracta de mantenir, i m'ha agradat molt quan han dit ens falta un dia menys per aconseguir la independència, aquest és l'esperit, cada dia un dia menys, com jo també li he dit a en Lluís, no? He dit a en Lluís, quan m'ha donat el llibret que feu vosaltres i que feia ell, que ha fet ell, tu l'has fet el llibret, no? També? Ell, sí. Que falta aquesta, és molt bonic el llibret, i falta aquesta última fotografia, no? Que encara tenim per fer, l'última de quan ja tinguem el dia de la independència, ja quan la fem definitivament, no? Però aquesta no arribarà si efectivament no hi ha les altres, i aquesta vostra resistència tan important. A veure, jo, evidentment us podria explicar moltes coses. En Josep Oriol m'ha dit que he d'explicar la conferència nacional d'aquest cap de setmana. És això, Josep, una de les coses que he de dir? Mireu, és veritat que l'Assemblea i el món independentista fa camí i el fa fort, tot i que l'1 d'octubre vam entendre que teníem la independència a prop, que l'aconseguiríem, que la volíem tots i totes, que érem molta gent, que érem la majoria, que estàvem connectats amb aquesta il·lusió, i això està dintre dels nostres cors. I això ens uneix amb molta més gent de les que estem avui aquí. Però, evidentment, després d'allò que no ho vam aconseguir, doncs, evidentment, com vosaltres avui heu recordat molt bé aquí, doncs ha vingut la gran repressió de l'estat espanyol, amb els exiliats, amb els presos, amb aquests indults que molt bé heu recordat, que són a mitges, amb aquests, m'ha tocat molt el cor també, 11 joves d'aquí de Terrassa, també represaliats, la gent jove que tant pateix i que tant es va posar a primera línia i que tant està a primera línia. I després va venir la pandèmia, que ens va acabar de rematar. Però què passa? Això va passant i nosaltres el que passa és que diem, doncs estàvem a terra i ens tornem a aixecar. Ens tornem a aixecar una vegada i una altra, i vosaltres i un dia i un altre dia, i arriba un moment en què dius, i hem de tornar a fer l'embat. Hem de tornar a fer l'embat. I estem en aquestes, en tornar a fer aquest cicle més a prop, en tornar a fer aquest cicle que va començar ja aquest 11 de setembre, que vam començar a dir, doncs, si no ho volen fer des del Parlament, si no ho volen fer aquests partits que sembla que ens estan girant l'esquena, ho farem nosaltres, ho farem, donarem un pas, i aquesta mobilització serà un
a totes una altra vegada per aconseguir-ho, per acabar-ho, perquè ja ho vam començar a l'1 d'octubre i ho tenim molt endavant, perquè el més gros, la nostra mobilització, la convicció ja hi és. I evidentment no estem sols, l'Assemblea, perquè hi ha un moviment molt gran i moltes entitats també que estan per la independència del país, perquè la gent de vegades ha anat buscant, la mateixa gent de l'Assemblea de vegades està amb 1, 2, 3 associacions semblants que potser responen una mica d'altres interessos, doncs uns estan també en temes de llengua, doncs mira, jo mateixa estava, ara no puc fer, no faig res més que l'Assemblea, però abans estava també en associacions de juristes, l'altre estarà doncs en un tema professional també, o estarà en un tema de represaliats, doncs estem. Els altres estarà doncs, amb corals que també canten, o com vosaltres, músics per la independència, estaran, Per tant, estem moltes entitats que totes estem amb aquesta mateixa finalitat i de vegades doncs, ens mirem, o aquest o l'altre, el Consell per la República, Òmnium, també hi ha les grans, Plataforma per la Llengua, i ens mirem de vegades així i arriba un moment en què diem, escolteu, tornem a trobar, perquè al final, oi que volem fer la independència? Doncs tornem a trobar, potser no pensarem exactament igual, perquè un diu jo la voldria fer d'aquesta manera, l'altre diu jo no ho veig clar, molt bé, però oi que tots anem cap a l'objectiu d'independència? Doncs posem-nos en xarxa. Posem-nos en xarxa, això no vol dir que cada un pugui tirar per la seva també i plantejar els seus plans i tot, però que en determinat moment de país ens puguem posar en xarxa, que ens puguem comunicar, que ens tinguem tots molt localitzats, molt per parlar-nos, molt junts, i que això ens deixi avançar, com aquelles vegades que vam fer el Pacte Nacional pel Dret a Decidir o el Pacte Nacional pel Referèndum, que hi havia totes aquelles taules d'entitats. Aleshores, era el govern de la Generalitat que convocava aquests pactes i aquestes grans reunions d'entitats. Ara estan despistats, miren cap a una altra banda o no sé cap on miren cap als socialistes, i llavors aquesta feina algú l'ha de fer, no? Doncs quan vosaltres esteu aquí que penseu que és una feina que l'heu de fer vosaltres perquè si no ja no hi ha ningú, que manteniu la flama aquí a Terrassa, doncs a nivell de nació també, també mantenim, i si ja s'ha de fer una cosa la fem també des de l'Assemblea i tots plegats convoquem aquesta conferència nacional que ja fa temps que ho teníem al cap, que estaven a l'anterior full de ruta i per trobar-nos a tots, i la veritat és que va anar molt bé. Ja sabeu que a prop d'una 60ena d'entitats i entre elles les més grans doncs van respondre i per tant tothom molt il·lusionat, tothom amb la idea de això si no ho fa l'Assemblea no ho fa ningú, fem-ho, posem-nos junts, parlem de tot i per tant aquesta és la idea de continuar. Ara vam fer la conferència, ara mirar quins punts podem posar junts, poder no molts perquè si aprofundeixes molt comences, jo no ho faria així, poder no molts però sí amb aquest objectiu d'independència que a totes les entitats i a tots doncs, és el que volem i ens crida. I per tant, aquesta unió, que és una unió que no tenen avui dia al Parlament, que malbaraten aquest 52% de vot independentista, que sí que hi sigui a la societat civil, que sí que marquem un horitzó, que sí que mirem de no tornar a votar al Parlament de Catalunya si no és per fer la independència. Hem d'aconseguir que els nostres representants facin la independència, fer-la nosaltres, si no, posats al capdavant, com sempre hem estat, de la reivindicació i de la lluita i de l'embat, i aconseguir-ho, perquè això és un projecte guanyador. Ja dic moltes vegades, no som només una esperança per nosaltres mateixos, som també una esperança pel món. Hem d'aconseguir moure fronteres en pau, hem d'aconseguir que la democràcia i la voluntat de la gent trenqui aquests imperialismes de l'estat espanyol, aquests, com heu dit, aquests espiar, aquest reprimir, aquest canviar-se el codi penal a veure si ens fan por. Tot això ho hem de trencar, hem de poder decidir nosaltres també. Hem de poder decidir pels nostres fills, hem de poder decidir el món que volem. Imagineu-vos ara tots els reptes que hi ha de canvi climàtic, de sostenibilitat, d'energia, d'habitatge, i no poder decidir res. Hem de poder decidir, res de repressió i molta decisió.
Això és el que és la independència per la que estem lluitant cada dia. I això ho veiem, doncs, com deia abans, company, ens hem de posar el llaç groc, qui era com deia. Ens hem de posar el llaç groc per la repressió, ens hem de posar el llaç groc, ens hem de posar l'estelada, ens hem de posar qualsevol aquests símbols que fan cadascú a la part de la lluita té molts aspectes, però tots per una mateixa, que és per tenir la independència. Aquí Josep Oriol, que manté, mira quantes estelades hi ha, mira la grossa que era. I per tant, aquesta és la nostra fita. Vosaltres ho sabeu molt bé, no us he d'explicar res, veniu cada dia aquí amb les estelades, amb el vostre cor i amb els vostres cants. Els cants fan més gran allò que sentim, perquè al final no és només cap el que ens porta a la independència, és també cor, i això, cap i cor, és l'art el que ho treu a davant, és l'art el que ens fa entendre i sentir, i per tant doncs, jo crec que aquesta vostra espontània mostra doncs, de cantar i de voler la llibertat a través del cant i de ser-hi i de dir-ho i que us sentin i que us vegin, doncs és el que és el camí per aconseguir aquesta llibertat en pau que tots volem. I per tant, res més, encoratjar-vos a seguir i dir-vos que jo veig la independència més aviat que mai. Visca Catalunya! Viure!